nosotros está la concejala de Educación y presidenta del Consejo Municipal de Formación de Personas Adultas, Begoña López. Molt bona tarda a tots. Bueno, un any més, arriba el mes de maig i bueno, ens tornem a trobar aquí una altra vegada. Tots aquests alumnes tan avançats que tenim en aquesta escola per adults. La veritat que per a mi és un plaer any rere any vindre aquí i gaudir una bona estona de totes les activitats i de tot el que feu, de lo que vos esforceu i també de lo que xaleu, perquè jo crec que xaleu bastant. Simplement agrair-vos a tots, des del primer fins a l'últim, tota la feina que feu, totes les classes que tenim moltes vegades saturades de gent, de totes les activitats que ompliu, de l'alegria que doneu a la nostra ciutat i que el més bonic de tot, que no vos quedeu a casa sentats, sortiu i vos menegeu. Avui me permetreu donar les gràcies a Anna i a Laura per la seva activitat dins de l'escola per adults, de la nostra EPA, i avui també anem a agrair a unes persones que sempre estan ahí detrás, que sempre estan treballant, que sempre estan fent la seva feina sense buscar res a canvi, simplement un gràcies i un somriure. Els anem a lliurar uns detalls, són els membres de la Junta de l'Associació d'Alumnes de l'EPA. Gràcies a vosaltres per la vostra feina, per les hores que li dediqueu, i també agrair-vos el detall que heu tingut per, entre tots, contribuir a aquell premi que vos va tocar de la loteria perquè les instal·lacions puguen gaudir al pavelló d'aire acondicionat i calefacció, que sé que a l'hivern fa un poquet de fred en aquell pavelló, i gràcies pels ordenadors que molt gustosament vau adquirir i vau cedir perquè tots ens posem un poquet més a l'oro en el tema de la informàtica. Moltíssimes gràcies. Voldria que quan vos vaig anomenant, si podeu muntar aquí dalt perquè tots vos aplaudisquen i vos donen el seu agraïment, a Juani Aulet Cubells. No ha vingut, doncs bueno, no se troba bé, doncs bueno, des d'aquí un fort aplaudiment per Juani, que se ho mereix. Maria Amparo Martínez Serrano, està per dins també actuant, doncs bueno, a veure. A Núria Ferrer Carceller, a Anna Parner Forner, a José Antonio Lázaro Puente, a Enriqueta Troncho Morella i a Esther Aragonès Lorenzo. Simplement, moltíssimes gràcies de part meva com a regidora d'Educació, de la qual dependís l'Escola per Adults. Moltes gràcies per la vostra tasca. Simplement aquí ara ja vos deixo en la presentadora i en totes les actuacions. Espero que passeu un rato molt agradable, com tots els anys, i gràcies a tots per vindre. Bona tarda. Res, només dir que bueno, avui l'EPA estem de festa, quasi estem acabant el curs 2019-2020 i celebrem que un any més hem omplit aules i sales de gent i activitats. ¿Vale? El Consell Municipal de Formació d'Adults, enguany hem tingut 1.827 inscripcions a 93 cursos, que això és molta gent i molts de cursos, i un indicador de que tenim interessos, inquietuds i que estem ben actius. ¿Vale? Esta tarda volem compartir amb tots vosaltres un tastet de lo que s'ha fet a alguns cursos, com ja anem fent des de fa uns anys. La novetat d'enguany és que després de les actuacions, avui la festa continua. A continuació anirem a sopar per la plaça i pels voltants, tindrem la companyia de Rafa Galiano, un xic que tocarà a la plaça, i allà a les 11 farem ball, tindrem ball a l'EPA, a l'edifici de l'EPA, en el trio d'Olga, la professora de cant.
esperem que vingueu tots a passar un bon rato allà. Només agrair a tota la gent que actuarà avui, els maldecaps, que això suposa, i felicitar-los per estar ací. I és que millor o pitjor, l'important no és tant el resultat com el camí, i sobretot haver-lo fet disfrutant. I agrair la companyia de tots els demés, els que no actueu, però que esteu ahí tot l'any, al curs d'entrenament de la memòria, o al de gimnàstica, al d'informàtica o al de cuina, al de francès o al de castellano para extranjeros. ¿Vale? I molts més. Gràcies també a Mari Carmen i a Cristina Artigas, que s'han oferit a conduir l'acte d'avui. Així que comencem i disfruteu. Siempre
María se fue buscando el sol en la playa. Con su maleta de Kemi y su bikini de raya. Ella se marchó y solo me dejó recuerdos de su ausencia. Ni la menor indulgencia, María se fue. Báilame, cerquita, báilame, que sea tu cinturita la culpable. Ay, báilame, cerquita, báilame, tremenda gozadera que no acabe. Vámonos toda la noche que esta aventura comience, sudando tu cuerpo, temperatura.
temblar. Tú lo sabes muy bien, eso te mueve a ti. Como lo sabes hacer, nadie te gana a ti. Cuando te empiezas a mover, nadie te para a ti. Todas las chicas quisieran bailar así. Cuando suena el dembow, tú mandas por aquí. Si lo bailas, li, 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 galo por ti. Si te sacan a bailar, tú le dices sí. Como lo mueves, sobre amén. Si de la cabeza a los pies, tú eres feliz. Si bailan así con el mismo sentir. Con tanta candela, no puedes subir la noche.
abrir puertas y ventanas, que viene el tamborilero. Que viene el tamborilero, abrir puertas y ventanas, que viene el tamborilero. Que abre paso a la carreta por carriles y senderos. Por carriles y senderos, dando alegría sin pecado y al paso del carretero. Haciendo sonar la gaita pa' que se escuche en el cielo. Y orgulloso de mi tierra, haciendo un largo camino, vengo marcando la senda a miles de peregrinos, al compás de malagueña. Traigo sones marineros con aire de sevillana, con aire de sevillana. Traigo sones marineros con aire de sevillana. El día vuela romero al despertar la mañana. Al despertar la mañana siento un frío en mi cuerpo que me va calando el alma. Cuando rezo con mi pueblo mientras va sonando el alba. Qué orgulloso de mi tierra, haciendo un largo camino, vengo marcando la senda a miles de peregrinos, al compás de malagueña. Ajolí, que bien me sabe después de tanta arena. Después de tanta arena. Ajolí, que bien me sabe después de tanta arena. Yo me enamoro del aire cuando crujen tus maderas. Cuando crujen tus maderas, el corazón se me sale con mi gente caletera. Que va pisando delante de mi hermana sin frontera. Qué orgulloso de mi tierra, haciendo un largo camino, vengo marcando la senda a miles de peregrinos, al compás de malagueña. Cruzando mi Andalucía, trae mi Málaga un regalo. Trae mi Málaga un regalo. Cruzando mi Andalucía, trae mi Málaga un regalo. Es la sal y la alegría para ponerla en tus manos. Para ponerla en tus manos. Y de mi Virgen del Carmen un recuerdo de la gloria. Te traemos dos hermanos del Rincón de la Victoria. Qué orgulloso de mi tierra, haciendo un largo camino, vengo marcando la senda a miles de peregrinos, al compás de malagueña. Oh,